En el punt més àlgid de l'Orfeó Sarrianenc, esclata la Guerra Civil Espanyola. El patrimoni i els locals de l'Orfeó van ser incautats per les Joventuts Llibertàries, qui van crear l'Ateneu Procultura Avanti. També, aleshores es va cremar l'arxiu de l'Institut de Sant Josep i l'Orfeó Sarrianenc i les seves activitats van cessar. L'any 1939, finalitzat el conflicte, es reprenen les activitats del teatre sota el nom d'Orfeón Sarrianense.